Se no volia agafar molt més enrere. Ja, filla, és que a més amb tanta gent aquí Si se foten tots al davant no pots. Per què s'agafen el coll de la camisa, home? Perquè quan pugin... Te fixes quan són a davant deixen anar. Anna, què porta l'Adrià? Una baqueta?